Ara, així. Carai, quina carta més llarga. Molt bé. Quieta que le paso con la hermana. Sí. Hermano, yo me que tapar. ¿Por qué? ¿Te va a ver? Espero que me digas que son un gol. Que no te sentaràs a la falda, Ai, sí, home. Sempre cal. Vinga, hala. Va. S'han portat molt bé. Sí. Quants?
Pere, vés a fer reforç. Quina càmera mirem? Però això com se...